Oye, no, pero es que nunca se pone. Preparar el Festival de Nadal sempre requereix un esforç per part dels mestres, un esforç per part dels alumnes, un esforç de coordinació de tots, un esforç de dir hem de fer un festival, ens hem de coordinar i hem de posar il·lusió. Portem un mes assajant, però els últims 15 dies ha sigut una miqueta més de força. Sempre que intervenen persones, les dificultats estan a vegades a l'hora d'intentar que tothom ho faci bé. Però en realitat difícil, jo no diria que ha estat difícil, que és una feina difícil. Al comptar amb l'ajut, amb la col·laboració i amb les ganes de tothom, la cosa ha estat força fàcil.